La Festa Major 2017 ja és història. Aquest dimecres a 2:15 de la nit, l'espectacle pirotècnic ha acomiadat 6 dies d'activitats. Un nombrós públic eminentment familiar s'ha acostat fins a l'epicentre de l'acte, la cruïlla de les avingudes Abat Mercet i Josep Tarradellas, per gaudir durant uns 15 minuts dels focs d'artifici. L'empresa Pirotècnia Tomàs ha proporcionat els 172 quilos de pólvora, 4.481 elements que s'han cremat per donar forma a l'espectacle de llum, color i soroll que clou la festa. Una vegada finalitzat el castell, a les 11 de la nit i a la plaça Lluís Companys, el grup d'havaneres La Corranda de Matadepera ha posat el toc musical a la vetllada. Per altra banda, a la plaça Ricard Camí ha tingut lloc la ballada de sardanes amb la cupla Sant Jordi Ciutat de Barcelona i els membres de la Corporació Municipal han servit, com és habitual, el rom cremat. Tot plegat per posar el punt final a una programació de Festa Major pensada per a tots els públics que s'acomiada fins l'any vinent.